L'encàrrec aquest del Club Nàutic de Sant Feliu de Guíxols va ser fruit d'un concurs que van convocar, em sembla que era l'any 2005, la Junta del Club Nàutic, que ja existia, per traslladar-se, perquè tenien una concessió en el Club Nàutic Vell, que estava més a prop del port, que era un edifici dels anys 60, i finalment, de les propostes escollides, la va escollir la nostra. Voldria dir que en aquest cas va ser molt important el jurat, que diguéssim, moltes vegades els jurats d'arquitectura, i cada vegada més, per desgràcia, hi ha molts representants que no són del camp del món de l'arquitectura, sinó que són advocats, gerents. La idea, o sigui, nosaltres inicialment el base del concurs deien que l'edifici es tenia que fer a baix, molt a prop de les barques, i ens va semblar, ens la vam jugar en aquest sentit, perquè ens va semblar que aquí, on finalment l'hem col·locat, era una esplanada que havia quedat fruit d'una antiga una pedrera que s'havia fet servir per fer el port de Sant Feliu, i ens va semblar que el restaurant del club, que era la part més significativa i més important, quedava molt millor si es podia posar aquí dalt que no pas posar-lo arran de terra, a nivell de barques, perquè llavors les visions eren molt més tristes, no tenia cap mena de visual. I llavors, esclar, el posar-ho aquí dalt, com que també per altra banda, el programa d'aquest club és una mica com la majoria de clubs, que té un aspecte més social que ara els membres del club i la gent de Sant Feliu que volen venir a usar el bar, el restaurant, etc. I una part més tècnica, de vestidors, magatzems, el capità que controla, o sigui, tot el control de les naus que entren i surten del port, etc. Com que això, la plataforma aquesta estava molt elevada, d'alguna forma l'edifici el vam tenir que separar en dos trossos, és a dir, a la planta baixa hi havia tota aquesta part més tècnica i funcional, i a la planta més 7, o sigui, 7 metres més amunt, hi havia el restaurant. O sigui, quedava absolutament deslligat una de l'altra. En aquest sentit, no és un edifici compacte, sinó que es va posant en el terreny una mica de manera desfilagarçada, que això també creiem que era una qualitat, perquè la intenció nostra era que passés al màxim de desapercebut l'edifici, o sigui, que no hi hagués la voluntat de veure un edifici contundent, tancat amb ell mateix i autònom, sinó que fos una cosa, el que s'ha dit tradicionalment en arquitectura, l'arquitectura orgànica, que se li posa aquest qualificatiu, d'intentar mimetitzar al màxim l'edifici dintre del lloc. No? El restaurant a planta superior i el cos tècnic a sota. Per fer això, aleshores, la separació aquesta, teníem que fer algun tipus de lligam, que finalment el resolem amb un ascensor, i un recorregut exterior, que és una escala corbada amb un muro, que fa com una mena d'itinerari peatonal dintre del propi edifici, però que és exterior. O sigui, les dues plantes queden completament separades una de l'altra. Tant és així que el restaurant, de fet, està previst que es pugui usar amb una entrada independent del club. O sigui, que al moment que el club es tanca, el restaurant a les nits o així pogués continuar funcionant. El que vam fer va ser dir, bueno, la part baixa la posarem amagada sota un gran voladiu de formigó, que és un voladiu bastant contundent, d'uns 3 metres i mig de volada, que aleshores les oficines quasi com desapareixin i faci com una mena de bauma natural, diguéssim, que faci ombra sobre les oficines i quedi absolutament amagat. Llavors això una mica, mentre ho vam anar construint, vam anar canviant una mica el projecte, perquè ens vam donar compte que aquesta mena de terrassa que fa el voladiu aquest de la part baixa, de fet, actua com la continuació natural de l'escullera. És a dir, això, si us mireu l'edifici des de la banda de darrere, l'escullera que arriba fins al final de la bocana del port té aquesta continuïtat amb aquesta gran terrassa. I d'alguna forma, tot l'edifici es pot recórrer. És a dir, hi ha un itinerari de peatons que és obert a tot el públic, diguéssim, que ve des del camí de ronda per darrere i va fins a l'escullera i passa per l'interior de l'edifici. Això pel que fa respecte a la planta baixa. Na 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 na.
forma, naturalment, és sinuosa, volgudament sinuosa, és de nova planta, o sigui, no ressegueix cap roca ni cap topografia existent, però l'únic que pretenia era com continuar amb la sinuositat de la pròpia escullera i lligar-lo amb el camí de ronda posterior i a la vegada fer dibuixar un arc còncau perquè així tot el restaurant es focalitzés amb la visió cap al port de Sant Feliu i la mateixa vila de Sant Feliu en el fons. No? En canvi, llavors, la planta pis, aquests 7 metres que ens apareixien els tanquem tots amb un gran mur de pedra natural del país perquè es fusioni o s'integri el màxim possible amb aquestes altres pedres que hi ha aquí, que són molt interessants, les que van quedar fruit de l'excavació de la roca, i va amb una coberta lleugera de fusta, de laminada d'aquesta per anar a l'exterior, amb una coberta de coure. O sigui, la coberta de coure queda exempta, si es veu des de dalt el camí de ronda, és un element també que flota sobre l'edifici. Llavors, entre la coberta de coure i aquest gran mur de pedra, hi ha una gran vidriera, que és on es col·loca el restaurant interior, i després continua cap a fora amb una gran terrassa. No? És una estructura mixta de formigó a la part baixa, que és la que suporta el gran voladiu, i a la part superior és tota una estructura lleugera de ferro pintat i els tancaments són de fusta tractada de pi i alumini, perquè al costat de mar, doncs, bueno, és lògic que sigui així. A la banda de darrere hi ha un petit cos també de pedra, que és el que correspon a les cuines i als lavabos del restaurant. I després, finalment, entre aquest cos del restaurant i les pedres aquestes que veiem aquí al costat de la pedrera, llavors queda un espai, un intersticio entre el que és l'edifici nou i la pedrera, que hi anava, ja ho teníem projectat, una placa d'aigua perquè reflexés les pedres del jardí i poder-hi fer sopars a la nit, als estius, etc. Això de moment està temporalment inacabat, però jo desitjo que un dia o altre es pugui acabar. No? En general, aquests clubs han perdut una mica abans. Les zones dedicades a relació i a membres del club eren més generoses i ara això s'ha anat reduint perquè ara la gent en els clubs hi va més per navegar i que no pas per estar-s'hi. Ha canviat la manera de viure i, per tant, el que és la seu pròpiament social del club és un espai molt reduït que l'utilitzen els membres per fer alguna junta o per trobar-se, però són 100 metres quadrats. O sigui, que en principi és una planta molt funcional dedicada a donar serveis, o sigui, no és aquest concepte més antic dels anys 50 del que podia ser un club nàutic.